vos han convocat per presentar-vos la Fira de l'Ocupació 2017 de Palma Activa, que se durat a terme els dies 7 i 8 de març. Se farà dos, durant dos de matins i durant dues hores baixes. De, començarà a les 10 de matí fins a les 3 de sora baixa, fins a les 15 hores, perdoneu, de les 10 de matí fins a la 1 i mitja, i sora baixa des de les 3 de sora baixa fins a les 6 i mitja. I se farà com l'any passat en el pavelló de Palmarena, però amb una novedat. L'any passat se va fer a la part exterior i enguany se farà a la part del velòdrom, a la part interior, perquè les empreses i els candidats puguin estar més còmodes i puguin tenir eh, millor, millor espai. Com sabeu, la Fira de l'Ocupació de Palma Activa és un espai de trobada entre els ciutadans que cerquen feina i els responsables de recursos humans de les empreses que estan necessitades de personal. Per als demandants de feina, considerant que és una ocasió excepcional per, per entrar en contacte amb aquestes empreses que, que venen a, allà a donar oportunitats reals. Recordar-vos que ja se va incorporar com a novedat l'any passat que les empreses eh, oferissin cinc, com a mínim, cinc llocs de feina real, i aquesta dinàmica se manté per enguany és a dir no venen a recollir currículums per si en qualque moment tenen necessitats de personal no venen a recollir perfils per empreses que posen damunt la taula per, per ofertes que posen damunt la taula i que necessiten cobrir ja enguany hi haurà 53 empreses de diferents sector i com us deia tots us oferiran com a mínim 5 llocs de feina. Ara mateix eh, tenim 400 llocs de feina que s'oferiran els dos dies els dos dies de la fira de, de dia 7 i dia 8. A més, com a novedat, i també per major, per major funcionabilitat i per major comoditat d'empreses i, de, i de candidats, cada estant tindrà un racó addicional per fer entrevistes personals en els candidats in situ. I, a més, com a novedat també s'incorpora la figura de les seleccions grupals que també se faran allà mateix. És a dir, no faran falta més cites, sinó que se podran aprofitar aquests dos dies per fer una entrevista personal o per fer una selecció grupal per part de l'empresa. Recordar també que per a aquelles empreses que no poden estar a la fira personalment o per a aquestes persones que no poden venir a la fira presencialment a entregar el seu currículum, hi ha obert la possibilitat d'una assistència virtual a la fira. Per internet se poden fer totes les gestions. Recordar també que són les línies d'autobús 9, 16, 19, 29 i 33, les que eh, podran portar els candidats a Espalma Arena perquè puguin participar de la fira i que, a més, comptem amb tíquets d'estacionament en el parc de Sarriera, en el pàrquing del parc de Sarriera, gratuïts de tres hores per els participants a la fira de l'ocupació. Simplement han de dur el seu tíquet, se'ls a, a un dels estants i a, tindran tres hores gratuïtes per poder participar a la fira. A més, ja s'estan fent a Palma Activa també, han començat dues setmanes abans de la fira, tallers, tallers per preparar en els candidats perquè millorin el seu currículum, perquè se puguin enfrontar en aquestes entrevistes personals, en aquestes seleccions grupals, se'ls donen totes les claus per optimitzar els seus currículums, per superar entrevistes, per millorar els seus discursos i per donar-se a conèixer. Per tant, que la gent que tingui interès en participar a la Fira de l'Ocupació els dies 7 i 8, que vengui també a Palma Activa, que l'ajudarem amb aquests tallers a millorar les seves possibilitats de ser triat. Dir-vos que en aquesta ocasió són 400 llocs de feina reals els que s'estan oferint a la Fira de l'Ocupació, però així i tot no ens de fer processos de selecció en paral·lel a Palma Activa. Recordar-vos, per exemple, que varen començar a finals de 2016 amb seleccionant a 30 persones per Starwood i dins el 2017 hem ampliat aquesta dinàmica. Hem fet una selecció per 97 llocs de feina per l'empresa TUI, hem fet una selecció que de fet s'està fent avui per 40 llocs de feina en CIC Renta Car, tenim les oficines de Palma Activa a tope de candidats que estan venguent a presentar els currículums i a fer aquestes, aquestes jornades de, de selecció. Fa poc, la setmana passada, estàvem seleccionant a 30, eh, a 30 llocs de feina per l'empresa als Autocars. Ara mateix també, juntament amb el SOIP, estem seleccionant a 32 professionals de Melià, o sigui que contínuament intentant donar eh, resposta a totes aquestes necessitats de la gent de tenir un lloc de feina i que per suposat podem aconseguir gràcies a que les empreses compten cada vegada més i millor en Palma Activa per dur aquesta tasca endavant. Jo crec que el que deia la regidora, no? Palma Activa s'està guanyant eh, el respecte i, i que és un bon servei públic i les empreses cada vegada el fan servir més, i això és perquè dona un bon servei, si no, no el farien servir, i a més són empreses importants, el que demostra la professionalitat de Palma Activa i la bona feina que s'està fent. Habitualment, com apareixem aquí, en, a, en aquest espai, per comunicar accions que està duent endavant Palma Activa, és ja habitual, i ho fa en molts aspectes, però tots amb un objectiu clar, que és donar oportunitats d'ocupació a les persones que no la tenen. L'Ajuntament eh, des del primer dia ens va comprometre a dur endavant aquesta feina i que Palma Activa recuperés part del terreny que havia perdut, sobretot en el que és tota la part de bolsa de treball i està al costat de les persones a l'atur. Seguim apostant per els emprenedors, evidentment, però també la persona que no vol ser emprenedora ha de tenir una oportunitat de fer feina. Nosaltres a Palma Activa li estem donant, en la mesura de les nostres possibilitats, però ja són moltes persones en les que durant aquest... 15 mesos en treballar perquè la tenguin. Jo vull destacar aquesta feina, que no aturarem, i que ara la següent acció és la fira de l'ocupació, que ja l'any passat va ser un èxit de participació. Moltes persones se van anar a apropar per trobar allí una oportunitat de feina. Estem xerrant de 400 puestos de feina abans que comenci la temporada turística, al mes de març, i jo crec que convidaria els ciutadans que, que vulguin eh, aprofitar aquesta oportunitat, que s'apropin al Palmarena, i que venguin a deixar el seu currículum i també en la novetat de poder fer allà mateix l'entrevista i ja que tinguin aquestes persones una oportunitat perquè encara a Palma segueix sabent masses persones a l'atur. La següent feina és també continuar demanant una cosa que jo crec que és molt justa, que és una recuperació dels salaris. A Palma no volem que hi hagi treballadors pobres, i tenim, i per tant això és un objectiu que hem marcat de, com a societat que no sigui d'aquesta manera. Per tant, que la riquesa que està generant el turisme s'ha de repartir.